14 anys fent karate i aquest any seré la monitora de karate. I per aquesta raó us convido a venir a la jornada de portes obertes, on qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu me la podeu fer i jo us contestaré. I dir-vos que el karate és un esport en el que els infants, a més de passar-se-lo superbé, milloren la seva concentració, coordinació, l'equilibri i aprendran les tècniques bàsiques del karate, defensa personal i s'ho passaran superbé. Hola, soc Laia, porto 14 anys fent karate i aquest any seré la monitora de karate. I per aquesta raó us convido a venir a la jornada de portes obertes, on qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu me la podeu fer i jo us contestaré. I dir-vos que el karate és un esport en el que els infants, a més de passar-se-lo superbé, milloren la seva concentració, coordinació, l'equilibri i aprendran les tècniques bàsiques del karate, defensa personal i s'ho passaran superbé.